Senyor López Tena, solidaritat. Jo primer felicitar al poble de Catalunya que ha sortit massivament del carrer per reclamar la independència i als organitzadors que han estat treballant de base, a diferència de manifestacions anteriors. Per exemple, vostè i jo vam estar en el seu moment en la que es va organitzar de cara al 10 de juliol, la sentència del Tribunal Constitucional, en la qual estaven una sèrie de partits, estava Convergència, estava Esquerra, estava Òmnium, estava UGT, estava Comissions Obreres, i en canvi aquí ha estat un moviment absolutament de base, de gent que ha dedicat hores, que ha dedicat temps, que ha dedicat energies, que ha dedicat una gran mobilització prèvia. Primer, felicitar això. Segona, la manifestació era per la independència. Hi ha manifestacions anteriors, per exemple, aquella, la del 10 de juliol, en principi per protestar contra la liquidació de l'Estatut d'Autonomia pel Tribunal Constitucional, ja la gent va sortir cridant independència amb banderes estelades. Ja també prèviament quan va ser aquella de protestar contra el maltracte d'infraestructures. Però aquesta és la primera vegada en la qual a Catalunya hi ha una convocatòria clara, explícita i directa per la independència i es converteix en la manifestació més gran de la història de Catalunya. Per tant, i això és el poble el que ho ha fet. Per tant, el que hem de fer és, al nostre entendre, obrir ja el procés d'independència. Tant de bo el que ha dit el senyor Rivera fos cert i efectivament Convergència i Unió decidís ja ara que ja el poble vol ser un estat independent. El senyor López Tena acaba ja d'introduir, per tant la meva pregunta és sobrera, i ara què? Ell s'acaba de posicionar, obrir el procés d'independència. La pregunta però és, i ara què també per tots vostès? Nosaltres estem convençuts que una part del neguit que s'ha expressat avui en els carrers de Barcelona és degut a que estan esperant de forma impotent, com sentim segurament molts de nosaltres, que hi hagi una solució màgica que permeti que s'acabi aquesta situació d'angoixa i de crisi. I aquesta solució no és la independència. No, és que precisament perquè la independència no és màgica i en comptes d'aportar solucions el que ens aportaria seria molts més problemes. Ens aporta dignitat i ens aporta que vostès ja no roben. La dignitat és Senyor Amorós, senyora Camarasa, jo no robo a ningú. Espanya ens roba 25.000 milions d'euros. Escolti, anem a les urnes a la independència. Anem a les urnes a la independència. Vostè que ha estat al Consejo General del Poder Judicial podrà anar al jutjat i denunciar-ho. Escolti, estem parlant de política, estem parlant d'història, estem parlant de la dignitat d'un poble que està fart de que vostè de la seva dignitat. Senyor Turull, miri, jo amb tot l'afecte. La referència no és Convergència i Unió. La referència és el poble de Catalunya. I amb això estarà d'acord. És el poble de Catalunya. El poble de Catalunya, evidentment. Per tant, el que es tracta és que deixin vostès, i quan dic vostès vull dir aquesta mena de debat de vella política, que si s'ha votat l'abstenció, que si que s'ha fet no sé què, que si vas provar una llei, que si tal i que si qual, perquè el que tenim és la reclamació d'un poble que diu prou. Que ja va dir prou, perquè Espanya en roba l'any 2007, en la manifestació sobre les infraestructures. Què se n'ha fet des de llavors? Què se n'ha aconseguit des de llavors? Quants milions de catalans compta vostè? Un o 7 i mig? Però no s'ha aconseguit. No s'ha aconseguit. I com que no s'ha aconseguit, el resultat quin és? Independència. Independència no és estat propi. Només interessen els que es manifesten. Els que no es manifesten no interessen. Independència és com Dinamarca, com Portugal, com Alemanya, com Madagascar, com el Brasil. Portugal és independent. És independent, sí, és un estat independent. No és un estat federal dins d'una cosa federal. La gent no ha dit federalitat asimètrica. La gent no ha dit un estat propi com Massachusetts. La gent el que vol és la independència i el que surt és per la independència. I nosaltres portarem la independència, l'obertura del procés d'independència i tindrem l'ocasió de votar el debat de política general a finals d'aquest mes.